Una gran cadena humana ha encerclat aquesta tarda la ciutat de Barcelona. La Via Catalana ha estat un èxit de participació a la ciutat i s'ha caracteritzat pel bon ambient, el civisme i també la festa. Flipant, flipant. Molta gent i molt bon ambient. L'ambient fantàstic, fantàstic. Fa posar, bueno, fa esgarrallar. Recordant de quan tenia 17 anys que venia aquí demanant l'estatut d'autonomia, fins ara que vinc demanant l'independència, és fantàstic. No hi han faltat representants de l'Ajuntament i altres institucions que hi han assistit a títol personal, ni ciutadans anònims que amb la seva presència han aconseguit omplir de gom a gom els 57 trams que constituïen els dos ramals de la Via Catalana a la ciutat. A més de cadenes humanes, aquesta diada ha tornat a desfilar pels carrers de Barcelona a la Coronela, la milícia ciutadana que va defensar la ciutat durant el setge de 1714, cridant a sometent per convocar tots els gremis de les armes. En el setge de Barcelona va ser capdalt sobretot a la batalla de Santa Clara, que va ser a l'agost del 1714, i després, evidentment, fent la defensa a ultrança l'11 de setembre. I és que la diada és un dia que convida a redescobrir la història. Per a molts, la primera parada ha estat al Born Centre Cultural en el primer dia que ha obert les portes al públic i per on, només durant el matí, hi han passat 10.000 persones. Ja vinc de Casanovas, he estat aquí a l'Arc del Triunfo, ara vinc cap aquí, aniré al Fossar de les Moreres, aniré cap al Parlament i llavors cap a casa. No acabo d'entrar, estava mirant, haciéndome una idea de cómo se podía vivir aquí o cómo, qué es lo que hacían, ¿no? El Fossar de les Moreres, Santa Maria del Mar, el Parc de la Ciutadella... Durant tot el dia, els barcelonins han sortit al carrer en una jornada marcada per la defensa de Catalunya, de la llengua i de les institucions catalanes.